Tancan portas. Cerrando puertas. Doors closing. Estación Next Station Europa Vira. Enllaç amb línia 8 i altres línies d'FGC. Tren direcció a... Tren direcció a... Train to... Aeroport Terminal 1.
És obligatori l'ús de mascareta. Sempre que sigui possible. I preveieu un temps de desplaçament més llarg de l'habitual. Quan sortiu del transport públic, renteu-vos bé les mans amb aigua i sabó.
desplaçament més llarg de l'habitual. Quan sortiu del transport públic, renteu-vos bé les mans amb aigua i sabó o amb gel o alcohol de lava en els passos d'entrada i de sortida de les estacions i deixeu espai a l'usuari que us precedeixi al validar el títol. Quan circuleu pels passadissos, Próxima estación. Next station. Aeroport. Terminal 1. Final de trajecte. Si us plau, baixeu del tren. Final de trajecto. Por favor, bajen del tren. End of the line. Please leave the train. A les estacions Aeroport B y Aeroport D2 ya han validado el intento de sorteo. En las estaciones Aeropuerto B. Próxima estación. Next station. Provençal. Tren dirección A. Tren dirección A. Train to Sant Riu Vell.
بعيدة بزاف. وراها نوصل للسهولة هذا ما يمشيش يتعلم نعود وهو مثل الله أكبر أنا كلمت نقدر تعرف نمشي اللي عليه. Next train to Point Blank. dirección A. Próximo tren, dirección A. Next train to Point Blank. Próxima estación. Next station. Zaltringuer. Final de trajecte. Si us plau, baixeu del tren. Final de trayecto. Por favor, bajen del tren. End of the line. Please leave the train. Però bueno, han volgut fer un metro per la gent de Prat. Sí, però n'hi ha 700.